que avui ens acompanyeu, familiars, també la Fundació Coll Espanyola, les comissàries de l'exposició, també veïns i veïnes, doncs a un dia tan especial com avui, doncs perquè comencem a donar vida a aquest espai, que segurament és un dels primers millors llegats que podem fer per la Dolors i pel Joan. Avui inaugurem una exposició que després hem titulat La Unió de l'Art i la Ciència, perquè realment són dues figures doncs, molt singulars que segurament hem conegut menys del que voldríem i tenim moltes ganes doncs, de conèixer molt més. És una exposició que estarà fins al 18 de desembre, que obrirà els caps de setmana als matins, i el que volem és d'alguna manera promoure aquestes dues figures amb la seva llarga trajectòria, tant per l'àmbit de l'escultura, de la pintura del Joan, com també tota la part de la ciència, de l'educació, d'una dona que segurament va ser avantguardista en la promoció de les escoles Bressol, que fins i tot Barcelona ja té una escola Bressol que porta el seu nom, però el seu llegat i en l'estudi doncs, dels infants doncs és avui encara inspiració, coses que no hi pot faltar en aquest espai, doncs serà la memòria, perquè crec que és el que li dona identitat i ens apropa també doncs, a les seves arrels d'aquesta singular família, i agrair una mica doncs, a tota la gent doncs, que ha fet possible que avui puguem inaugurar aquesta exposició i que el districte doncs, comencem a caminar amb un nou equipament aquí a Vallcarca doncs, que molta falta en fa.